Hola, va bé i tu? Va bé, va bé. Avui tornem a ser en la Perrina, que avui mos ensenyarem a fer coca-rois, que és el salat. El salat, l'altre dia vàrem fer dos i avui el salat. Com va? Que t'apareixi i mostres els ingredients. Vale. Però de la massa. De la massa, primer. Sí, ara mos ensenyarem els ingredients que du la massa. Farina, un tassó d'aigua, un tassó d'oli i llevadura. Hi ha molta de gent que la pasta hi posa saïm. Nosaltres no n'hi posarem perquè la pasta no sigui tan carrellada. I estrempat? I estrempat és... És bleda, colflori, una ceba, i espinacs. I el que hem fet és... Rentaró tot ben net. Ben net. Aventallat. I hem trempat en sal. I oli. De girassol. De girassol. Que te'n pot seguir tan feixugat. Si té... Que si em vol menjar unes vespres llavors... No te fa ni mal la panxa. I aquí com veus, això nosaltres li deim trempar, que hem juntat tots els ingredients amb oli, sal, coses així, i com veig aquí ja ho tenim tot ben trossejadet, fet el teig, i... Anem a fer la pasta. Au, vinga. Ai, do. Primer hi tirarem l'aigua. Això és aigua potable, no? Potable, clar. Que... I ara hi posarem la llevadura. I no ha d'estar calent, l'aigua. Un poc de tabata. L'aigua hauria d'estar un poc tabà. És a dir, tabà significa que... Sigui... Que és fredor fora. Sí. Ha de fondre la llevadura ben fosa, perquè no hem de trobar grums. Així. Com veiem nosaltres, és un tassó d'aigua i llevadura poqueta. Sí, no gaire. Una grapadeta. Sí, un trosset. Una nou. I llavors et se... Se fon ben fuses. Com veus, això no podria quedar, el que hem de fer, això, aquest trosset, no podrien quedar, així que... Un tassó d'oli de girassol, també en podríem posar d'oliva, no? Sí. O seguim, però ja t'he dit que llavors et se pas de surt més... Més carregada. Més carregada. I això, no per res no vols no sabràs explicar més bé. Què és aquest bol? Això és un ritell mallorquí. Això com veig està fet de test. De fang, sí, de test. De test, de fang. I ara... Has de fer el mateix que el que vas fer l'altre dia, la pasta de rovials. I ara, doncs... Punys. Per pastar. Com veus, pues la farina li tiram tot el que se vegi. Necessitarem un poc. Com veus, aquí passam el pla, no? I passam la farina... Ja passam directament de la bossa, eh? Sí. Aquesta farina no ha d'estar... És a dir, no és de força aquesta. No és de força. No. Aquesta farina està feta de blat, això ho podem comprar a qualsevol tenda que venguin aliment, a un forn. La llevadura ha de ser la llevadura de forner, llevadura prensada. Que com veig és això. Així ho feia ma mare. I així ho faig jo. Bé, i ara deixarem que tovi un parell d'horetes. No has de passar massa vegades per damunt perquè després... Doncs ja ho he deixat finíssim. I s'ha de deixar... Sí, quan més fines... Quan més primes... Més bo. Així. Com si fos una cosa redona.
Com vas anar-hi posant? En gènere? Gènere. I panses? Ah, ja ho sis. Vinga. El forn el posam, l'encalentim una estona tantes, de 170 graus. Mare bueno, és que si sol posar així. Una curada. Mira l'altre que sí. Així, mira. Dos, quatre, cinc. I ja en tenim un de fet. Així. Ja fes de les dues parts, les trens, les claus, i per mi m'haurà sortit un poc llet, però és igual. Ara de pell és una pitjadota i li surt tot l'aire de dins. Ah! I ara, el passit, s'ha fet el passit? No. S'ha passillat? Sí. Ja, mira, veus, passilla, tot. Passilla, tot. Passilla i estrany. Passilla i estrany. Ho veus? I jo això... I ho vau provar de fer? Bé. Passilla i estrany. Passilla i estrany. Passilla i estrany. Passilla i estrany. Aquí on deixes aquesta casteta, torna a passillar damunt. Passilla i estrany. Ui, què ha passat? I ara el que farem serà posar a dins un paper així de fort i a dins una llauna així. Mira, una bona mallorquina, un que pren a ser mallorquí i una belga. Com un gènere. Com ha fet d'especifico. No, jo les faig així, eh? Vol dir que les panades no són obligatòries. Les panses! Estic obsessionada amb les panades. I llavors la Quimera no menja. I Joana. Miquel! Això no és mirador. Mira. Ara, enquadrar. Vaig, ja estan. I ara com ell no obrirem un, perquè han quedat beníssim. I com veus, aquí hi ha les panses. És una recepta molt fàcil i que podeu fer cap vostre. Bé, fins aquí el vídeo d'avui. Au i doi! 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 Adéu!